Doncs no va poder ser. Ja ho diuen que quan avisen, t'avisen, t'avisen, t'avisen i no fas cas, no fas cas, no fas cas, pots acabar caient en el parany. I és el que li va passar a l'Andorra. Avisava i avisava i avisava Carles Manso i l'Eibar va acabar podent fer el partit desitjat el passat cap de setmana a l'estadi d'en Camp. No passa res, és una derrota que si ho mires a la classificació és d'aquelles que sobre el paper doncs, poden ser normals, és el desè classificat, és un equip que ve d'estar a primera divisió en altres temporades i que aspira en algun moment a tornar. És un equip que estava fet i dissenyat per estar a playoff i l'Andorra, evidentment, doncs està passant per una situació on la seva única carpeta ha de ser la permanència. I més després de la derrota d'aquest cap de setmana. Segurament la situació de l'Andorra podria ser diferent i podríem estar parlant d'una altra situació si el cap de setmana s'hagués guanyat. Però ara mateix l'Andorra només té un objectiu d'aquí a final de temporada, que és la permanència. Els que volíem somiar amb altres coses, i parlo en primera persona, doncs això queda en un segon pla ja de manera definitiva. És veritat que aquest Andorra ha mostrat molts relats i hem intentat al llarg de la temporada trobar-li un fil conductor i no estem sent capaços, perquè l'Andorra semblava fa unes setmanes que era capaç d'aixecar-se després de cops, o després d'encaixar, o de veure quan no era capaç d'imposar la seva idea, i davant de l'Eibar, l'Andorra va tornar a ser aquella Andorra adolescent, aquella Andorra que no sé si recordeu quan éreu joves, um, que et venia la mare o el pare a dir posa't a estudiar i no t'hi posaves, que venia la mare o el pare a dir-te toca anar a dormir i no t'hi posaves. I l'Andorra se li va dir en la roda de premsa prèvia, també en la postpartit, que calia tenir el control, calia tenir calma, però calia ser verticals i calia picar l'espai i calia tornar a generar, i l'Andorra potser sí que va tenir el control, però no va generar cap mena de perill, no va generar cap sensació de ai, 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 que això és una vegada, els que estem vivint-ho des de fora, és una sensació que podem tenir moltes vegades. L'Andorra no va generar això. I l'Andorra va estar pla, l'Andorra va estar sense tenir la capacitat de posar en escac, com a mínim, a l'Eibar, que crec que va viure un partit còmode, un partit plàcid, un partit el que volia, rebre el control de l'Andorra, anar basculant de banda i banda, i quan la recuperaves, sortir a l'espai, córrer, i en la primera que trobessin marcar. No? Ho va dir Carles Manso després de la roda de premsa, després del partit, que davant d'aquests equips no pots encaixar, no pots posar-te per darrere, perquè si et poses per darrere, a més, doncs encara els hi surt tot millor. Només han d'aspirar a aguantar, a sobreviure. Crec que ho deia el Víctor a la Transmi, no és un futbol que jo aposti, no és un futbol que a mi m'agradi, però és una realitat que és que l'Eibar va fer exactament el que va voler. És aguantar, esperar, veure-les venir, sobreviure, i tal dia farà un any. Ha de ser molt dur, ser aficionat de l'Eibar, ha de ser duríssim, perquè veure això tota la temporada ha de ser duríssim. I els que van viatjar, Déu-n'hi-do, però va sortir i de moment els hi està sortint. Veurem com acaba la jornada a l'Andorra, pendents de si el dilluns el Castelló doncs ens fa un favor i fa que l'Andorra doncs, tanqui la jornada amb un marge encara còmode i tranquil respecte al descens, però en tot cas l'Andorra sí que veu com el play-off s'allunya. I és obvi que el play-off no és un objectiu, és evident. Ho podria haver estat al principi de temporada si s'hagués mantingut el ritme, però crec que també aquelles 10 jornades sense guanyar doncs, pesen massa. No? Però en tot cas la situació d'ara implica i obliga a trobar objectius perquè la temporada és molt llarga, encara queden moltes jornades, no? Parlàvem l'altre dia amb gent del vestidor i deien, hòstia, tenim ganes d'arribar a aquells 50 punts i poder ja començar a pensar en la temporada que ve. I jo crec que això pot ser un perill perquè t'hi jugues molt,
t'hi jugues molt d'aquí a final de temporada. Primer, seguir enganxant a la gent. 2.400 persones van venir aquest cap de setmana en camp. És una xifra extraordinària, extraordinària. I ha de seguir passant. I per tant, tenir les últimes jornades on et deixes anar, on ja no hi ha res per jugar-se, compte que la temporada que ve se'ns pot fer molt llarga. Segon, acabar el millor possible per tenir el millor mercat d'estiu possible. No és el mateix acabar 3 punts per sobre del descens que acabar a 3 del playoff. No és el mateix quan has d'anar a buscar jugadors, i això és molt important perquè l'Andorra haurà de tornar a fer 11 fitxatges com a mínim. Com a mínim. Com a mínim. Ja en parlarem d'aquest tema. I després, que el que necessites és seguir treballant l'estructura de club, seguir treballant fórmules i maneres, i llavors sí, amb els 50 punts fer experiments, però que siguin útils, que les jornades que ens quedin a casa siguin útils perquè és molt important pensant ja a llarg termini, que al final és el que ha de fer aquest club, pensar a llarg termini. Trobar petits objectius, però pensant a llarg termini. I això és molt important, que aquest final de temporada no s'esguerri. Primer aconseguir els 50 punts, que això encara sembla que estigui fet i no ho està, però a partir d'aquí doncs, l'Andorra haurà de buscar-se fites o petits reptes d'aquí a final d'any. Jo crec que el partit del cap de setmana toca parlar també d'un home que no hi va ser. D'un home que no hi va ser, com a mínim a la primera meitat, que és Sergio Molina. Com d'important és Sergio Molina per aquest Andorra? No ho sé. Segurament és igual d'important que el coprincipat per Andorra. És un altre Andorra. I és veritat que a mi no em va desagradar Marc Domènech. No em va desagradar Marc Domènech i no em va desagradar Dani. Però també és veritat que quan va entrar Sergio Molina, Marc Domènech més avançat em va agradar més. Més alliberat. I això va fer, i això posa de relleu, més ben dit, que l'Andorra necessita sí o sí garantir-se la continuïtat de Sergio Molina. Sabem que tindrà ofertes, sabem que és un jugador que ja les va tenir, però segurament el que es necessita sí o sí és, primer, Sergio Molina, i segon, donar-li descans a aquest home. Els 45 minuts de la primera meitat són la demostració de com d'important és tenir l'extensió de la banqueta al camp, i més si tens l'estructura de staff com la que tens actualment, on segurament necessites tenir un jugador que entengui el futbol com l'entén Sergio Molina al camp. I per tant, els primers 45 minuts de l'Andorra van ser bons, van ser de control, però no van generar res. I això és el que t'aporta Sergio Molina, que pot donar-te el control, pot donar-te la calma, però també pot donar la xispa. I en aquest Andorra, que tant li agrada el mambo, perquè al final aquesta pressió de jovent o aquests adolescents que tenen aquestes ganes d'atacar, Molina el que fa és anar frenant o anar deixant anar. I va faltar que algú s'atrevís a picar una pilota, a picar entre central i lateral, com deia Carles Manso en roda de premsa, i això és el que ens va faltar segurament. Per tant, com d'important és Sergio Molina per l'Andorra? Ho és tot, ho és tot. I si no és Sergio Molina, el club s'ha de garantir sí o sí un relleu per Sergio Molina. Perquè si no tenim aquest relleu, compte, que ens podrem tornar a perdre. Els 2 últims anys ja han deixat clar que el model de l'Andorra és el que és, i el model està per sobre de tot. Per sobre de tot. Si el model està per sobre de tot, l'alternativa, o el dia que no hi sigui Sergio Molina, està ben clara, i és una mica el que toca pensar a partir d'ara. Del partit de l'Eibar, jo crec que poca cosa més enllà del que va passar a la roda de premsa, que jo crec que ha passat una mica desapercebut, però crec que és molt important. Nosaltres parlem habitualment amb Carles Manso, en podem parlar, ens el trobem en viatges, comentem, i jo no l'havia vist mai fer una declaració com la que va fer l'altre dia en roda de premsa. No? Va dir textualment:
algun de la tripleta arbitral hauria de fer-s'ho mirar amb aquesta soberbia com et tracten. Tu veies a Carles Manso a la banqueta i veies que anaven posant-se les mans a la cara, anava mossegant-se la llengua. I és veritat que allò del futbol, allò de l'arbitratge al futbol és molt difícil de solucionar, perquè costa molt, perquè jo sempre dic que, així com amb d'altres esports, la normativa és molt més clara. En futbol estàs constantment interpretant la normativa. I poso exemples clars. En bàsquet, si has trepitjat la línia és fora, si estàs trepitjant quan llences de 3 és de 2, no és objectiu. No és subjectiu, és objectiu. Si trepitges, és de 2, és fora. S'ha acabat. Podríem discutir en el bàsquet si hi ha faltes o no, contactes, etc. Però la majoria de normes que són interpretables són les que generen discussió. I en futbol, jo tinc la sensació que ja fa molt temps que no sabem què és falta i què no és falta, que no sabem quant temps pot trigar un porter a treure i quan no pot trigar a treure, que no sabem quan s'ha de treure una groga per protestar i quan es pot tolerar, que no sabem quan, si fas una falta dura a la primera, és groga i quan és allò de no, però és que és la primera. I com que no ho sabem, cada setmana és un... Bueno, cada setmana t'ho trobes. I el senyor Wolf doncs, va deixar repartir estopa i, a més, és un dels senyors que, doncs, bé, li agrada ser protagonista. Ja ho sap, ja ho ha patit l'Andorra. No passa res, és el que té. I l'Andorra el que ha d'entendre és que no pot caure en el joc de l'àrbitre, que ha d'estar per sobre això. És molt difícil. És molt difícil perquè les pulsacions són molt altes, perquè té una afectació directa sobre el joc, sobre la frustració, però crec que l'Andorra, una de les tasques que ha de fer, tornant a parlar a llarg termini, és que ha de treballar segurament més la gestió d'aquesta frustració, especialment davant d'equips com l'Eibar, que estan esperant-les per sortir a la contra. No? Dèiem abans que l'Andorra haurà de tornar a fer 11 fitxatges. Segurament d'aquests 11 tornarà a ser gent molt jove, amb gent que vol demostrar per saltar cap amunt. Bé, si és gent jove que vol demostrar, que té aspiracions, que vol ser descarada, no sé què, doncs això segurament és una tasca que s'ha de fer. I l'Andorra va caure plenament en el parany de l'Eibar, que a la que va poder, a la primera part va repartir el que no està escrit, cap jugador de l'Eibar va veure una targeta groga a la primera meitat, Manu Nagoitia va trigar Déu i ajuda en posar la pilota en joc cada vegada, i quan va veure la groga va seguir fent exactament el mateix i l'àrbit l'únic que feia era mirar cap a l'altre. És molt difícil i per tant aquí sempre em trobareu en la voluntat d'intentar objectivar la normativa. Si el porter té 6 o 8 segons que van posar la norma per treure, els té sempre. Si una agafada al mig del camp és falta, també ho és dintre l'àrea. És veritat que això canviaria completament l'esport i és un debat apassionant, a mi m'encanta. Per exemple, en hoquei herba, qualsevol pilota que es toca amb el peu és penal córner. Doncs deixem-nos d'històries. Qualsevol mà dintre de l'àrea és penal i s'ha acabat. O si no, busquem una fórmula. Si el penal és massa premi, busquem una altra fórmula. Però és que si no estarem discutint-nos sempre sobre si és, sobre si no és, que potser també és la gràcia del joc i del futbol, que tinguem temps per discutir-ho. Però en tot cas, el que estic convençut és que el que no pot ser és que un professional del futbol, com és l'àrbitre, tracti com va tractar els entrenadors a la banqueta. Minso va veure una groga per protestar des de la banqueta. L'Andorra ha d'aprendre a gestionar-ho. Els àrbitres han de deixar de ser tan impresentables com moltes vegades ho són, sense més. I a partir d'aquí què? Doncs a partir d'aquí, ara sí, si hem dit que no hi ha carpetes per obrir per mirar endavant i l'única carpeta que et queda real, i després ja veurem què fem, és la de la permanència, a Lleó no et val una altra cosa que no sigui guanyar. No et val una altra cosa que no sigui guanyar, per 2 motius. Primer, perquè tornem a jugar sobre el paper quins partits has de guanyar els de baix. I segon, perquè
és un partit que val doble. És els 3 que tu sumes més els 3 que no sumarà la Culto. Jo tinc la sensació que un empat es quedarà massa curt i que li tornaràs a donar vides a la gent de baix, no? I hem de començar a eliminar rivals per estar tranquils. I això és important que ho faci l'Andorra. L'Andorra necessita guanyar a Lleó, és que no té més, s'acaba aquí la discussió i ho ha de fer un altre cop sent aquell Andorra valent, que té el control però que té capacitat de mossegar, no? I per tant, segurament l'Andorra ha de recuperar la seva millor versió. Jo crec que més d'un canvi d'aquesta setmana es podia llegir pensant en clau cultural leonesa i per tant doncs veurem què passa la setmana vinent, però és un partit importantíssim de manera indiscutible perquè això et permet obrir un gap important ja amb un altre dels rivals de la zona de baixa, enfonsar-lo encara més i deixar-lo en una situació doncs, que pràcticament límit, més que el límit per ells, que ja hi poses tant de terra per mig que amb les jornades que ens queden es farà complicat que et puguin arribar a atrapar. En qualsevol cas, l'Andorra necessitarà anar a Lleó, haurà d'anar pam a pam, haurà de guanyar a Lleó i fer aquest salt, trencar aquesta barrera primer dels 40 punts, continuar amb aquests 39, col·locar-te amb 42 i per tant estaràs a 8 d'aquests 50 que a priori han de servir per la permanència i quan es tinguin aquests 50 veure quins són els objectius que passen. Això sí, l'Andorra segurament ha de començar ja a treballar a llarg termini i crec que és el que hem de treure del partit d'Eibar, no? Els partits com els d'Eibar són tràmits, has d'aprendre a gestionar-los, has d'aprendre que el teu model estigui per sobre del plantejament del que han fet equips que venen a tancar-se, que ho veurem, que seguirà passant, però ens han de servir per això, per començar a pensar en altres coses, insisteixo, un cop estigui la permanència garantida. No vull tancar aquest anàlisi sense comentar la qüestió de Lautaro, de Justin i de Cerdà. Parlo dels davanters en línies generals. No vull posar-me la bena abans de la ferida, però a Lleó necessitem veure un altre cop la millor davantera de l'Andorra. A Lleó necessitem veure la millor versió atacant de l'Andorra. Lautaro va dir tranquils que els meus gols arribaran. Han d'arribar la setmana vinent. No pot ser de cap altra manera, perquè els necessitem en dies com aquests, perquè rivals com la Culto són rivals de la nostra lliga. I és en dies com aquests on ha de demostrar Lautaro que ha d'estar per aportar. Les estadístiques de Lautaro, si no m'equivoco, són 5 gols aquesta temporada. Són pocs pel davanter de l'Andorra. Són pocs pel davanter de l'Andorra. Necessitem, sí o sí, tornar a que suqui, a que mulli, a que marqui, perquè si no el partit a Lleó serà dur i llavors sí que ja vindrà un altre cop el run-run del que hagi de passar la temporada vinent. Per tant, per favor, Lautaro, missatge per tu. Toca la millor versió, la versió que estàs ja demostrant, marcant, treballant, sent sacrificat en defensa, s'ha de complementar amb gols. I no hi ha un altre. I no hi ha un altre. Perquè el davanter de l'Andorra se l'ha de valorar sí per la tasca defensiva, sí per com va baixar a ajudar a descarregar pilotes, sí per la pressió que fa, però sobretot pels gols. I davant de rivals com la Culto, toca mullar, toca marcar i toca ajudar l'equip en aquest sentit, en el sentit del gol. Vam veure Manu Nieto, no sé si serà o no opció per canviar davant de la Culto, ho veig difícil, però parlava també dels extrems i crec que en aquest mateix sentit, crec que Cerdà davant de l'Eibar es va veure superat davant d'Arvilla, venia fent molt bons partits, però crec que es va veure superat davant d'Arvilla, i crec que Justin és molt bo, però Justin ha de recordar que no ha guanyat cap Champions.
no ha guanyat cap Champions. I així com Cerdà, jo crec que té tot el perdó del món, simplement doncs, que un partit no li va sortir bé, venia fent molt bons resultats, molt bons partits, molt bones actuacions, i davant de l'Eibar no va estar brillant. A Justin li hem de recordar que no ha guanyat cap Champions. I crec que això és important. És important perquè quan Justin està amb el partit entre cella i cella, és indiscutiblement el jugador més talentós de tota la plantilla. Indiscutiblement. Indiscutiblement. I és un jugador que arribarà a primera. La pregunta és si s'hi podrà quedar. És la gran pregunta. I depèn d'ell. Depèn exclusivament d'ell. Crec que són els dos perfils contraposats. Potser Josep Sardà no té tant de talent, però és treballador, esforç. Quan es posa una cosa entre cella i cella, no ha dubtat en anar-hi. No era titular al principi de temporada, s'ha fet el lloc. Justin, titular des del principi, tothom sabent que és talentós, amb els peus, supera defensors, té aquella xispa, capacitat de trencar, etc. Però cada cop que es puja una mica, torna a baixar. I aquesta és la gran pregunta. Jugador, Justin, que en un 90% de possibilitats l'any que ve no hi serà aquí. Per tant, ja superar. Però d'aquí en el que queda temporada són jugadors, els tres de dalt, que han d'ajudar amb gols. I és la part més important. Doncs res, veurem què passa a Lleó, perquè és el que toca pensar, és el que toca mirar. Aquest partit de la Cultural Leonesa, el partit d'Eibar, el deixem de banda el senyor DN Wolf, ja vindrà alguna altra vegada segur d'aquí a final de temporada, i esperant per tancar i per obrir carpetes. És la part més important del que ens queda d'aquesta temporada. Oblidar d'Eibar, aprendre d'Eibar i a pensar en Lleó. Això és tot. Ens veiem després de la Cultur. Que vagi bé.